Comprensió oral. Cicle superior. Text 3. L'enigma de la biblioteca secreta. L'Irene era una apassionada dels llibres. Passava hores i hores llegint novel·les d'aventures, històries de misteri i contes fantàstics. Però mai hauria imaginat que un dia viuria una història digna d'un d'aquells llibres. Tot va començar una tarda de pluja, quan es va refugiar a la biblioteca del seu barri. L'Irene hi anava sovint, però aquella vegada es va fixar en una porta petita al fons de la sala, una porta que mai no havia vist abans. Semblava antiga, de fusta fosca i amb una inscripció gairebé esborrada a sobre. Empesa per la curiositat, va mirar al seu voltant per assegurar-se que ningú no la vigilava i va empènyer la porta amb suavitat. Per sorpresa seva, es va obrir amb facilitat i va donar pas a unes escales estretes que baixaven cap a una sala subterrània. El cor li bategava amb força. Baixava a poc, intentant no fer soroll, fins que va arribar a una habitació il·luminada per espelmes. Les parets estaven plenes de prestatgeries amb llibres molt antics, alguns amb les cobertes daurades i lletres escrites en idiomes estranys. Al centre de la sala hi havia una gran taula de fusta i, sobre d'ella, un llibre obert. L'Irene es va acostar i va llegir la primera línia de la pàgina. Si has trobat aquest llibre, és perquè ets la persona indicada per resoldre l'enigma de la biblioteca secreta. En aquell moment, una veu suau i misteriosa va ressonar a l'habitació. Benvinguda, Irene. Hem estat esperant-te. L'Irene es va girar de cop. Darrere seu hi havia una dona gran amb ulleres rodones i un llarg vestit blau. La seva expressió era amable, però els seus ulls brillaven amb un aire de misteri. Qui sou? Va preguntar l'Irene amb la veu tremolosa. El meu nom no importa. El que importa és que has trobat aquesta biblioteca. Només els lectors més curiosos hi poden accedir. Però abans de quedar-te, has de resoldre un enigma. L'Irene va empassar saliva. Li encantaven els enigmes, però mai no havia resolt un tan especial com aquell. La dona va somriure i va assenyalar el llibre obert. L'enigma és aquí dins. Si el resols, podràs descobrir tots els secrets d'aquesta biblioteca. Si no, la porta es tancarà per sempre. L'Irene va mirar el llibre amb emoció i por alhora. Estava a punt de començar la seva aventura més gran. Moltes gràcies. Fins aviat.